En estos temps de crisi sanitària, els serveis públics en són més necessaris que mai, i entre d'ells l'educació i la seva funció essencial. Mantindre les oportunitats en educació i formació per a tots significa mantindre també la protecció social. I en pandèmia, al teu costat. Aquest és un dels lemes de la Federació d'Ensenyament de Comissions Obreres del País Valencià. La seva secretària general ens acompanya, Txelo Valls. Què tal? Com estem, Txelo? Molt bé. Un plaer. Bueno, parlem d'educació pública, de com potenciar-la, no? És un bé comú irrenunciable, especialment en aquests temps de pandèmia. Trobes que encara s'ha fet més palès això, la posada en valor de l'educació pública? Sí, la pandèmia ha posat sobre la taula la importància dels serveis públics, i entre ells l'educació és un dels que forma tota la ciutadania i ha de formar en equitat. I per tant nosaltres som defensores de que els serveis públics estiguen més enfortits, i per això pensem que l'educació ha d'estar més enfortida, i això significa plantilles fortes, perquè sense plantilles fortes els serveis públics no són forts. En efecte, l'oferta educativa ha de ser millorada. Aquesta oferta passa per, en efecte, que hi hagi unes places acordes i, com està explicant Txelo, més enfortides, no? M'ha agradat també en equitat, aquest concepte d'educació en equitat. Per tant, millorar l'educació pública passa per aquestes convocatòries de les oposicions a docents. Com està la cosa? S'anunciaven per a 2021, sou partidaris de que se continue, tot i la situació d'emergència sanitària que tenim? Com estava comentant, el fet d'enfortir el servei públic educatiu passa perquè les plantilles siguin estables, i estabilitzar les plantilles passa per el mecanisme que tenim per a estabilitzar-la, que són les oposicions. La convocatòria d'enguany està en unes circumstàncies especials que hem de tindre prevenció sanitària, com en la resta d'activitats que estem tenint en la vida quotidiana. Nosaltres estem mantenint la distància sanitària de seguretat, però si no anirem en mascareta, i de la mateixa manera una convocatòria com aquesta ha de tindre totes les prevencions i les recomanacions sanitàries perceptives. Però si no anem, per una banda, normalitzant este moment que ens ha tocat viure tan extraordinari, i per una altra banda fixant aquestes plantilles, ens podem trobar en una nova crisi que faci que les plantilles puguen ser més disminuïdes, afeblides. En aquest moment estem en un moment de creixement de plantilles, i el que cal és estabilitzar-les. I on serien més necessàries les oposicions, Txelo? No sé, secundària, formació professional, on hi ha que reforçar més? Hi ha un protocol, per dir-ho d'alguna forma, establert que a anys alterns han de convocar-se les del cos de mestres i les dels cossos de secundària, i els que ens dediquem a la jerga diem altres cossos, els que se dediquen a FP o a la música, a la dansa, a les arts escèniques, etc. Aleshores, les que pertocaven per a 2020 sí que van ser ajornades a 2021, i tocaven les de secundària. Per tant, enguany, en el 21, que són les que estaven previstes per al 20, són les de secundària. I la pròxima convocatòria serà per al cos de mestres, seguint aquesta alternança a la que veníem sent, ja estàvem acostumats a tindre. Parlem una miqueta d'aquesta llei orgànica de modificació de la LOE, la LOMLOE, com la coneguem, com la coneguem en fi, habitualment, no? Una nova llei d'educació que ha vingut embolicada, reconeguem-ho, de certa polèmica també alimentada per determinats sectors, també, no sé si interessats, ara tu ens faràs la reflexió. En fi, com valoreu aquesta nova llei educativa des de Comissions Obreres, Txelo? Esta llei ha eixit del Parlament en el consens o en la negociació o en el diàleg d'unes quantes forces polítiques. Això és un valor en si mateix. Els vots venen sent ajustats perquè el Parlament espanyol és plural en aquest moment. L'anterior llei, que tots els d'ensenyament, els que ens dediquem a l'educació, l'anomenàvem la llei verd, la LOMSE, va eixir només en els vots d'un partit, el partit que estava governant en majoria absoluta, i això no significa que per tindre més vots tinga més consens, perquè no havia hagut més que parlar en si mateixa per tindre els vots necessaris per a poder-la traure. Este és el valor
que nosaltres, un dels valors fonamentals que nosaltres li donem a esta llei, que representa la pluralitat en este moment del Parlament espanyol. És una llei que té eixa virtualitat, i l'altra que nosaltres li valorem és que fa que la LOMSE ja siga història, una reivindicació de fa molts anys, perquè aquesta llei sí que no va estar ni parlada en la comunitat educativa ni, com dic, en els altres grups parlamentaris, i encara que si haguera sigut una llei que haguera fet comissions obreres, segurament haguera tingut altres coses que no conté, li valorem sobretot aquestes dues coses: el fet de que siga una llei parlada i per tant plural, i que a més tire al passat, ja definitivament, a la LOMSE, una llei que sempre hem denostat i que tenia un caràcter neoliberal que travessava tota la norma i en la que estàvem radicalment en contra. I Txelo, en aspectes retributius, en aspectes salarials, com estan les coses? Cal esperar millores? Sempre cal esperar millores. Nosaltres, la nostra feina és el diàleg social i la negociació, i si no ho aconseguim, el carrer o la mobilització, i anar combinant. En aquests moments, en els pressupostos actuals de la Generalitat Valenciana, se cristal·litza un acord que sí que m'agradaria subratllar, que ha sigut un acord estatal, de caràcter estatal, on Comissions Obreres, com a sindicat majoritari de totes les administracions públiques a nivell estatal, estem en aquesta mesa, junt amb la Confederació de UGT i CESIF. Fa uns anys vam arribar a uns acords que tenien uns punts a complir. Un d'ells era que per enguany hi haguera un 0,3% de la massa salarial per a dedicar-la, entre altres coses, a poder erradicar o estar en el camí de diferents bretxes salarials. Nosaltres, com a signants d'aquest acord, i per tant en el consegüent compromís, hem optat per un compromís ferm, que també l'última vegada crec que ja vam estar parlant, per la bretxa de gènere, i per tant vam fer una proposta a la Conselleria d'Educació, que el que ha fet és traslladar aquest acord estatal després als diferents sectors d'ací de la nostra comunitat, i ese 0,3 dedicar-lo una part important a poder disminuir la bretxa salarial de gènere que se segueix donant entre les docents i els docents, perquè són les dones docents les que majoritàriament sol·liciten permisos i llicències, excedències que signifiquen una aminoració dels seus sabers. Aleshores, en este 0,3% hi ha anem a denominar-lo factor corrector, que podrà en part pal·liar aquesta diferència salarial entre professora i professor, entre mestre i mestra. I hem encetat un camí de cara a poder consolidar que aquesta bretxa salarial vagi a menys. Una manera de redistribuir una part de la massa salarial, sobretot per afavorir a les dones. Sembla increïble que en efecte que en la funció pública hi hagi aquesta escletxa, hi hagi aquesta bretxa salarial encara de gènere. Bueno, més coses. Parlem de l'educació dels alumnes en diversitat funcional. Txelo, requereix de docents també un treball molt especialitzat. La inclusió educativa d'aquests alumnes és realment fonamental. En quin punt estem? O què s'ha de millorar en aquest aspecte? Bé, la xarxa que atén a l'alumnat en diversitat funcional, molta part d'ella són patronals que se varen configurar en associacions de famílies, majoritàriament, i que han vingut constituint centres que tenen la fórmula de la concertació. També n'hi ha de públics, i ahir hem estat també lluitant per a que tinguin tot el personal per atendre a aquestes criatures que estan en edat escolar. Però n'hi ha també una part que està concertada, i el personal que atén estos centres, ja fa molts anys que estem reivindicant la homologació del que cobra este personal igual que als centres públics. Aleshores,
han hagut uns anys de tira i arronsa i estem demanant que aquesta rehomologació, la re és perquè ja va haver una homologació i ara estem demanant una rehomologació perquè ha hagut... Clar, i aleshores per això és la re. Demanem una rehomologació perquè aquesta situació que treballadors i treballadores que tenien alumnat en diversitat funcional ja tenien els centres públics s'havia desfasat i ara demanem una rehomologació que esperem que els pressupostos de la Generalitat, que ara mateix estaran ja quasi, al final de desembre ja els anem a conèixer. Nosaltres hem fet les nostres esmenes corresponents als grups parlamentaris de cara a este tema que estem comentant per a que aquest personal que està tenint també persones molt vulnerables no tinguen aquesta discrepància en qui sí que treballa en el centre, que a vegades és el centre del costat, que és de titularitat pública. Estos desequilibris, per descomptat, s'ha de treballar per solucionar-los, òbviament. Educació pública, com potenciar-la? Parlàvem que, en efecte, es tracta d'un bé públic absolutament irrenunciable i encara més en estos temps, per descomptat. Com sempre, un plaer parlar en Txelo Valls, ella és la secretària general de Comissions Obreres del País Valencià. Esperem, en efecte, que les bones noves que ella ens trasllada, el camí que està fent-se, continue fent-se i que se continue portant a cap. I per això fan falta, en efecte, uns pressupostos forts i important dotació també per a l'educació pública. És important la sanitat, per descomptat. L'educació, absolutament també. Gràcies, Txelo, per acompanyar-nos. Moltes gràcies per la vostra invitació. Un plaer.